Bé, ara que hem vist aquest camp aquest favar, aquest camp de faveres, volen contar una pràctica que feien, màgica que feien les dones de Manacor Segur i de molts altres pobles amb les faves. El dia de Sant Joan, les al·lotes casadisses que volien trobar pretendent, etc., agafaven una fava sencera, una fava pelada i una fava atseada. És a dir, li llevaven la ceia a la fava, la ceia que fa les faves. Bé, agafaven aquestes tres faves i al vespre de Sant Joan posaven aquestes tres faves davall el llit. L'endemà de matí, quan s'aixecaven, amb els ulls cluts, havien d'agafar de davall el llit una de les tres faves. Si agafaven la fava sencera, que no estava pelada, volia dir que el seu home seria ric. Si agafaven la fava pelada, volia dir que el seu home seria pobre. I si agafaven la fava atseada, ni filles ni flor, ni massa ric ni massa pobre. També volen dir una altra cosa referent a les faves. Dins la cultura popular mallorquina i manacorina, etc., el dia més màgic de tots és el divendres. Per això, nosaltres encara coneixem pagesos que ens han contat i que el Companartà encara ho fa, començaven a sellar les faves en divendres. No era obligat sellar tot el favar, perquè això era impossible. Només bastava que començassin a sellar un redol. I com és que feien això? Perquè deien que així, si començaven a sellar les faves a favar en divendres, no corteaven, les faves no corteaven. Això, dins la cultura popular mallorquina, se diu posar el signe, o prendre el signe. En canvi, si començaven a sellar les faves en dijous, que s'equivocassin, això se deia popularment pecar el signe.